A partir de l'any 1889, per primera vegada en la història de Catalunya, es van començar a produir pel·lícules de dibuixos animats en català. Per tant, te'n faig un resum de les pel·lícules d'animació fetes a Catalunya en versió original en català. La primera pel·li, estrenada el 1990, va ser per Austràlia 2004. La història passa entre dos mons oposats que viuen enfrontats. Per una banda, el món dels humans, i per l'altra, l'imperi d'Atzar, que està format per unes criatures mutants, els atzarosos, que s'alimenten de provocar el caos al món dels humans. L'imperi d'Atzar viu una gran crisi a causa d'un científic humà, Entristat, un inventor que pot predir i controlar tot l'entorn amb la tecnologia, que ha convertit el món dels humans en una utopia perfecta però avorrida. Viu a Peraustrìnia, la ciutat de la ciència, on els noticiaris prediuen el futur. L'única cosa que escapa al control d'Entristat és l'enamorament, ja que està penjat de la princesa Priscilla, però la tia passa d'ell. Aleshores, l'emperador dels atzarosos li ofereix un pacte en Entristat que pot arribar a posar el món potes en l'aire. Té una trama força complexa i profunda per ser una pel·li infantil, amb una música i estètica psicodèlica molt peculiar. Aquell mateix any, el 1990, es va estrenar una altra pel·lícula infantil, Desperta Ferro. Tematitzada en la història dels almogàvers i en la Companyia Catalana d'Orient, a la introducció de la pel·li es narra l'assassinat de Roger de Flor per part d'un complot del príncep bizantí Miquel l'Andrònic, que va desembocar en les brutals matances i saquejos coneguts com la venjança catalana. Després fa un salt fins a l'actualitat, on ens presenta el protagonista, un nen que es diu Llúria, de 12 anys, que està fascinat per les aventures dels almogàvers. Després d'uns fets màgics, viatjarà en el temps amb el drac del Parc Güell que ha cobrat vida i una xemeneia en forma de bolet que també ha cobrat vida, fins l'època de la venjança catalana, on coneixerà la princesa Blanca de Constantinoble, se n'enamorarà i intentarà que els almogàvers reflexionin i abandonin les matances i saquejos. A destacar la banda sonora de la pel·li, Desperta Ferro, molt emotiva, i que és una pel·li didàctica i adaptada per fer interessant la història de Catalunya als nens. Durant els anys 90 es van produir sèries d'animació infantil en versió original en català, però ens n'hem d'anar fins a la dècada del 2000 per tornar a tenir una producció cinematogràfica d'una pel·li d'animació en català. 10+2, El gran secret, estrenada el 2001, es basa en la sèrie de televisió també produïda en català 10+2. Ens situa a l'Escola del País dels Números, dirigida pel professor Aristòtil i el seu ajudant, l'Infinit, però la tranquil·la vida dels estudiants es veu alterada per l'arribada de la Mil·lèsima, la neboda de l'Aristòtil. A més, a causa d'una baixa laboral del professor, arriba al centre una mestra substituta, la senyoreta Zenòbia, que és molt dèspota i posarà potes en l'aire a les classes. Enmig de tot aquest merder, els protagonistes descobriran uns antics poders, que revelaran el gran secret que amaga l'escola. És una pel·li que visualment està molt ben realitzada, és entretinguda i divertida. Una altra sèrie animada en català, que va influir per fer-ne una pel·lícula animada al cinema, va ser En Rovelló. El 2007 es va estrenar la pel·li de Rovelló, Un Nadal sense Noel, basada en la novel·la infantil de Josep Vallverdú. En Rovelló, un gos innocent i confiat, viu en una masia catalana al mig del bosc i sempre l'acaba liant parda. S'acosta Nadal i tothom espera impacientment els regals del Pare Noel, però algú li ha clavat una clatellada i l'ha deixat amnèsic. Així doncs, en Rovelló haurà d'inventar-se una manera perquè el Pare Noel recuperi la memòria i pugui fer la feina de repartir els regals. És una pel·li senzilla i d'humor infantil. Com a curiositat, és l'única pel·li feta a Catalunya en versió original en català d'animació que ha guanyat un Premi Gaudí de l'Acadèmia del Cinema Català. El 2008 es va estrenar Wasahali. És la primera pel·lícula d'animació en 3D en versió original en català. Wasahali és el nom de la protagonista de la història, una nena africana que viu feliç amb la seva tribu, però durant un ritual màgic provoca un accident que fa agafar un cabreig brutal a la mare natura, provocant un gran desastre climàtic. Ara haurà de fer un viatge per intentar guarir el dany que ha causat. I l'última pel·lícula d'animació en versió original en català es va estrenar l'any 2011. La pel·li és titulada Floquet de neu. Bé, no és del tot animació, sinó que era una barreja d'actors reals en animació 3D. Ens situa l'any 1966 a Barcelona, quan el goril albí Floquet de neu és destinat al zoo de Barcelona i genera una gran expectació.
però no té gaire bona relació amb els seus companys goril·les del zoo, per culpa de ser diferent als altres pel seu color de pèl. Per intentar ser acceptat, el Floquet de Neu surt a buscar la Bruixa del Nord per demanar-li que canviï el seu color de pèl i pugui ser com la resta, en una aventura on recorrerà els carrers de Barcelona, mostrant varis edificis de Gaudí, el barri de Sarrià o el nucli antic. Bé, això és tot. Aquestes són totes les pel·lícules d'animació en versió original en català, en tota la història fins a l'actualitat. No sé si me n'he deixat alguna. En tota la resta de pel·lícules d'animació fetes fins ara a Catalunya han sigut en altres idiomes, principalment en castellà, anglès o francès. Per exemple, la famosa pel·lícula Chico i Rita, de l'any 2010, feta a Catalunya i nominada pels Oscars, tenia l'idioma original en castellà. Per tant, per això aquesta i moltes d'altres no apareixen en aquesta llista. També hi ha altres pel·lis, com per exemple les de les Tres Bessones o les 5 o 6 pel·lis que van fer d'en Rovelló, que mai es va estrenar al cinema i es van fer directament per televisió o en formats com DVD o VHS. Per tant, tampoc els he comptat com a pel·lícules del cinema. I aquí acaba aquest recopilatori. Apa, adeu, cuideu-vos molt. Ja podem aplaudir?